tenia és la vuitena dels fons que té la Fundació Inc. I el que pretenem és anar ensenyant a poc a poc el que hi ha en aquest fons. En aquest cas és pintures que, per sort, en aquest moment tenim un fons d'art de més de 2.000 obres i que en aquest moment ja podem dir amb molta satisfacció que estan instal·lades correctament d'humitat i temperatura aquí sota. Això vol dir que hem tingut que anar buidant altres llocs que estaven col·locats. En aquest moment estan en procés ja, diguem-ne, estan inventariades i en procés ja d'anar catalogant, que és una cosa lenta i senzilla. El que no volem és que no es vagi veient tot el que hi ha i, per tant, periòdicament anirem fent exposicions. Potser aquestes obres que hi ha aquí no són d'artistes més rellevants, encara que n'hi ha alguns que sí, però que sí que formen part de la nostra història i del nostre art. Formen part documental, històrica, i que em sembla que se'ls deu un reconeixement públic als que van fer aquestes obres. Que moltes vegades, si no fes així, que serien totalment ignorades. Per tant, el Tomeu i en Pere, que són els que han portat bàsicament tot el tema de la producció d'aquesta exposició, us ho explicaran. També inaugurem un nou format de catàleg, en què és un catàleg totalment diferent dels altres, molt senzill, però molt entrenador, i que creiem que pot ser d'utilitat també per les futures generacions. Gràcies. Sí. El primer de tot és comentar-vos aquesta exposició, la idea d'aquesta exposició que va preparar, vaig estar fa justament un any amb la pandèmia. La pandèmia, doncs, es va tenir tots els reclosos a casa, tothom va pensar molt, els museus es van replantejar la seva funció, s'havien acabat les grans exposicions que travessaven mars, oceans i tot el continent i portaven moltíssims diners, i tothom es mirava que tenia per revalorar el que tenies, per valorar el que tens, perquè ja no pots viatjar sinó que t'has de quedar a casa i valorar a casa teva i remodelar a casa teva. I vam pensar, doncs, nosaltres tenim un gran forn, dues mil peces, què podem fer, com podem treballar aquest forn per poder fer una exposició, i vam pensar, doncs, en el tema del paisatge, perquè també era l'anel continu de tothom en aquella època, sortir, la natura està en contacte amb la natura. No ens hem equivocat, perquè actualment, doncs, en el Gran Palais de París hi ha una exposició sobre com es descobreix el paisatge del segle XIX. Per tant, sempre que estem en aquella mena de flux intern, que és corrents subterranis que mouen de vegades el món i que tots estem, diguem, posant un palet i venint de la mateixa idea. Fa poc vam tancar una exposició a la Parés que parlava del paisatge dels paisatges catalans. Per aquesta exposició també hi ha una altra galeria que està a Londres. Per tant, en una mesura, diguem, més normal, no parlo de senzilla, però senzilla amb el bon sentit de la paraula, sense grans pretensions, nosaltres hem fet una exposició en la qual hem posat en valor que aquesta és la idea, revalorar pintors, mares més, que d'alguna manera han estat importants per Mataró i per la comarca. Són mestres, el que hem dit, i mestres de mestres, perquè tenim l'Estrany, tenim el senyor Finet, tenim l'Albertí, tenim la senyora Emília de Torres, i tangencialment ens apareix a l'IPS, perquè molts alumnes dels pintors que estan aquí representats han estat alumnes de l'IPS, o alumnes dels senyores, que també, per què? Si apareixen de manera indirecta, doncs aquests grans mestres, o un altre, el Pujaner, el Oliver, que va ser professor de Salvador. I llavors en Salvador es va trobar la Sobirana, i ell coincidien a les cases de l'Avis.
no? I va fer un entrenat i ell, l'Albertí, és alumna, alumna de l'Estrany. Eh? El Pineri i l'Estrany es van encarregar de rehabilitar tot el patrimoni artístic que va quedar destruït per l'altre. Per tant, vosaltres mateixos, que no faig més, buscareu les connexions a la que llegí. Dos van estar a l'estranger, un va ser deixeble de Benson, l'altre se'n van estudiar a París. Un va ser alumne de Villarreal, que Villarreal havia estat professor de Torres García. Vull dir que, ostres, tu, no som, tenen un nom, encara que ens sembli que són pintors de locals, no tenen un nom. Eh? Aquest està de voluntat. Buscar, per això no hi ha l'Arenes, l'Arenes ja l'hem exposat, però no, per això no hi ha, per exemple, la Madonna, que ja hem exposat coses d'ella, ni hi ha els Alís, que ja hem exposat coses d'ell. O sigui, són pintors que van estar en un moment determinat molt, molt a la vista, van quedar com apagats, i ara les tornem una altra vegada perquè els tornem a remirar i revisar amb una altra, amb una nova mirada. Doncs aquesta, diguem, seria els pintors i el perquè d'aquesta exposició. Eh? Exacte, podríem fer pràcticament una genealogia, no?, a partir d'una miqueta del catàleg i de les obres i els artistes que hem exposat. I bàsicament el que ha comentat en Ramon, iniciem una nova etapa expositiva, però també del catàleg, i el que sí que nosaltres creiem que era molt important era fer una breu biografia de tots els artistes i les artistes, i vull remarcar el tema de les artistes, que hi ha l'Anna Sobirana per exemple aquí, que clar, hi ha una tendència en molts dels fons museístics en el qual la figura de les dones artistes no és molt evident. Val? De fet, mundialment es diu que el 15% de les obres que hi ha en els museus són de dones artistes. Nosaltres tenim 256 artistes i només 54 són dones. Vale? Exacte. Amb aquesta exposició també volíem reivindicar la figura de la dona artista en els nostres fons i a més, com deia Elisabel, utilitzant o agafant aquelles obres que encara no havien estat exposades, com és el cas de l'Anna Sobirana, que a l'anterior exposició també li vaig posar una obra que era més figurativa, però en aquesta hem pogut posar més el paisatge. En aquest cas tenim tres dones artistes que aquí exposades, hi ha la Neves Guillén, l'Anna Sobirana i l'Emília de Torres, que de fet el que van voler és que fes aquest diàleg, no?, entre les obres de l'Anna Sobirana i l'Emília de Torres. Si vols continuar, Gerald. Després, vull també comentar que volíem fer una sèrie d'actes paral·lels, que aquests actes paral·lels han hagut de quedar una miqueta en estampar i no sabíem si podíem fer la presentació, possiblement si tot va bé i les coses van bé, per quan tornem de la Setmana Santa hi haurà una petita conferència, estem treballant. Hem d'agrair moltíssim a una professora que està aquí, Mònica, moltes gràcies, perquè Mònica Vilet, que és una artista, la de l'Ajuntament de García, ens ha presentat un projecte al seu centre que es parteix de la visita en aquesta exposició i després tota... Explica-ho tu. I llavors hem començat a fer una exposició que continuarem per l'abril, perquè va haver tota l'escola de l'exposició. I llavors hem començat un dia a la setmana amb les nens mirant a pintar el paisatge a l'exterior. No? I bueno, a partir de la gent de punts i idees, ells també aplicaran feines que normalment no estan acostumats a fer servir, o sigui, els pastels, per exemple, que normalment no es poden en sol, els nens que no estan acostumats a fer el pintor, i van fer tres que han fet una obra que la marcaran i que la marcaran és una obra completa, no? Que dedica com un estudi de professionals i cometes que no són els temps de un sentit o de paisatges. Sí, sí, i de totes les altres, totes les altres que s'han perdut des de les petites, els estem aquí que sí, quan fa molta il·lusió, que almenys vingui doncs una altra això. També ens hem de visitar les escoles i els centres de la ciutat
primera dona aquí, si s'ha volgut clar, llavors no sé, una vista comentada. I... Bé, sí, sí. De fet, ara d'aquestes activitats hem engegat res fa una setmana un concurs de fotografia que reivindiquem el, o sigui, el paisatge en l'exposició, però també hem fet un concurs d'Instagram de fotografia i tots aquells i aquelles que vulguin participar doncs simplement ens han de fer fotografies dels llocs que més els agradi de Mataró i el Maresme, i el premi és una sessió d'escape room a la casa Coll i Regàs, un escape room cultural. Doncs m'agradaria també parlar, que ho trobareu també en el catàleg, aquesta exposició, com totes les exposicions, té moltes lectures, val? Però nosaltres n'hem fet una de particular en el qual aquests paisatges els podem com dividir en tres parts diferents, tot i que expositivament no ho hem fet, en el qual podem trobar paisatges en el qual la figura humana és... Hi ha una que sí que apareix, però és, que pràcticament no apareix, però podem dir que hi ha paisatges que estan humanitzats. És a dir, no apareix la figura humana, però sí, per exemple, algun edifici o el jardí de l'Emili de Torres, sí que hi ha algun element humanitzat. Una altra temàtica que també podem veure, un altre tipus, és aquests paisatges més naturals, no? Com per exemple que podem veure, en el qual sembla més aviat un paisatge més aviat salvatge, on no és si veu l'empremta de l'home. I finalment, clar, si estem parlant de paisatges locals, no hi poden faltar les marines. Jo que no vinc d'un poble mariner, doncs ho veig molt quan veig els pintors i pintores de més de la costa, les marines, és increïble, no? Que quan ho tenen tan a mà que s'ha de plasmar, no? I en aquest cas hi ha marines, però també l'ofici de mariner, que també ho podem veure, per exemple, amb aquest aigua fort de l'estrany. Sí, l'estrany tenia dues. Aquesta peça l'hem descoberta, perquè clar, no ho de fer. I no ho de fer, després parlem de la exploració que s'ha de fer. I no ho de fer una feina de tria, són dues mil peces que s'han d'anar tornant a passar. Ostres, tu ara m'ha de dur per l'estrany. Sí. De fet, també dir-vos que aquesta és la vuitena exposició que fem sobre els nostres fons. Val? Sobretot hem exposat els fons d'art, però els fons d'art ho podem englobar també amb els fons especials de la Fundació, i en total n'hem fet vuit. Aquesta és la vuitena, i com deia en Ramon, el fet de reubicar totes les obres en un sol espai, que és en un magatzem acondicionat amb la temperatura i humitat idònies per la seva conservació, ens ajuda molt en l'estudi. De fet, aquesta exposició ja ha estat un estudi, no? Primer de la tria i després també per fer les biografies, i el fet de tenir aquestes obres condicionades i en un mateix espai ens ajudarà moltíssim en el seu estudi, que donarà peu segurament a moltíssimes més exposicions. Però el que deia en Ramon, ja tenim inventariat totes les peces, però ara vindrà la feina grossa de catalogar-les tal com toca, i fins i tot la nostra intenció és que sigui consultable via internet. Qualsevol usuari i usuària des de casa pugui consultar el fons. Sempre hi ha un hàndicap amb això, que és els drets. Hi ha artistes que tenen drets i aquestes obres sí que no es podran posar a la xarxa, però la resta, la nostra voluntat és que sigui consultable. Sí, cada vegada que hem fet exposicions d'aquestes 8, algunes han estat bàsicament totes, diguem, els fons, els documentals. D'altres, en efecte, el tema és un altre, i diguem que s'acompanyi, però cada vegada que s'han fet aquestes peces, doncs s'ha fet una classe de restauració. Per exemple, aquesta exposició concret, de les 26 peces, n'hem restaurat 16, i el 4 seria... Vull dir que hi ha un restaurador, s'ha fet una de Barcelona,
Exacte, sí, sí. De fet, tornant al tema dels fons especials, les últimes exposicions que també estem organitzant, el que també intentem fer és un cert diàleg entre aquests fons, no? Els fons especials estan formats per el fons d'art, estan formats pels fons bibliogràfics, en el qual hi ha llibres des del segle XVI fins llibres de, fins a l'actualitat, i també el fons d'imatges. Doncs per aquesta exposició el que vam pensar és aquest diàleg amb, amb aquesta vitrina central en el qual trobareu justament això, llibres que parlen de botànica i d'elements de, del món natural des del segle XVI fins a alguns de l'actualitat. També hem posat algun catàleg d'algun dels artistes. Sí, doncs... Sí, de fet, tota exposició és la part de difusió d'aquests fons, no? Però també és la part visible, però a darrere de tot això hi ha tot un treball previ, no? El que dèiem d'inventariar, de catalogar, d'estudiar, però també sobretot conservar. I això és molt important. La Fundació conserva tots aquests fons i els vol us conservar i sobretot això, difondre perquè arribi a tothom. Perquè moltes vegades ens diuen, ostres, això està... ho tenim. No patiu, que això ho tenim, ho conservem i ho difonem. I ara està tot abans estava en diferents comunicacions, cada vegada que s'havia de començar l'exposició ja era bastant complicat anar-los a saber on trobar-los, estaven tots organitzats, el que passa que era com una exposició cada vegada i de usar les certes peces. I ara tenim totes muntades, en el que muntades, en el baix, o sigui, en el sud, i en l'espai, per tenir el quart, per i tant. Si teniu alguna pregunta, voleu saber alguna cosa? Cantats? Crec que sempre els pobres aquí tenen aquesta fotografia estreta allà, que tenen en el residu en pla, a part de fora. Sí, aquí tenen aquestes persones. Tenien que jo parlava amb la senyora. Jo crec que m'has dit que hi havia les mans. Exacte, jo anava a dir, en nom de la Fundació volem donar les gràcies als artistes, les artistes i els familiars perquè ens heu ajudat molt també a poder fer l'exposició i sobretot poder fer el catàleg. Moltes gràcies.